categoria es celebra la tercera cursa del campionat, que és l'única que és de tipus enduro. Aquesta cursa, com ja sabeu, consisteix en una única tanda de 40 o 30 voltes en funció de la categoria i amb el hàndicap de que tots els pilots surten amb un pes extra. Aquest pes han de dur com a mínim el 50% de les voltes i a partir d'aquest moment poden entrar a boxes per treure'l fent servir exclusivament eines de tipus mecànic.